Bones a tots! Avui fem una ruta off-road que ens portarà a la zona de Pomar de Valdavia, a sota el mirador de Valdecabado. Passarem per Dehesa de Romanos, Moarbes de Ojeda, prop del convent de Sant Andrés de Royo, Aguilar de Campó, i també passarem a tocar d'on hi va haver el campament romà conegut més gran d'Europa, el Castillejo, a Pomar de Valdivia. Ocupa unes 40 hectàrees. Tot per pistes faciletes, algunes més netes que altres. La tornada la farem per carretera, ja que el temps ens tirarà a sobre. Som-hi! Sortim d'hora en direcció Dehesa de Romanos per algunes pistes que voregen el riu Boedo. Els camps de blats, alguns ja estan segats. Per sort, avui no fa molta calor. Aquest any està fent molta calor i s'agraeix una mica de fresca. A Dehesa de Romanos hi ha una ermita molt curiosa, mig de pedra i fang. També hi ha una ermita dalt d'un turó, Iglesia de Santa Eugènia, del segle XII. Té una porta molt curiosa. Passat Dehesa de Romanos, ens dirigim cap al poble de Moarbes de Ojeda. Per aquí ja hem passat diverses vegades. Avui ens toca, però, passar un petit rierol, aquesta vegada sense conseqüències. Passem davant l'espectacular església de Sant Juan Bautista i enfilem una pista que ens durà a Villascusa d'Egla. Por allí, ¿no? Wow. ¿Y dónde vais? Allá. Hacia Aguilar. Sí, no, por aquí lo tengo. Ahora veo que es el camino. Sube por aquí, sube para arriba, ¿no? Sí, sí, también, pero el otro es más mejor. Bueno, por ¿Sí? aquí, que por aquí también puedes ir. Vale, lo probamos desde hoy y mañana vemos a otro. El camino que es igual que si está allá. Sí. Vale, vamos a probar. Venga, gracias, Aquesta pista ens costarà una mica de seguir, tot i les indicacions dels locals.
passat Villascusa, tornem a la pista en direcció Vallespinosa d'Aguilar. Aquí el Nil té una lleu caiguda. Porta un any sense fer pistes i encara li falta rodatge. Cap problema, però. Apágala y ya está. Vale. ¿Sí? ¿Te ayudo? Espera, que vinc. Bueno. Què fem mal? Arribat a Aguilar, ara toca fer benzina. Al cap de poc ja hem fet fins a Pomar de Valdivia. A prop d'aquest poble és on hi ha el campament romà. La pista que rodeja el campament cada any està pitjor per passar. Les herbes i els esbarzers ho van tapant tot. No és complicat, però s'ha d'estar molt atent, ja que hi ha rierols que deixen molt de fang. Va ser construït l'any 26 abans de Crist i ocupava unes 40 hectàrees. Allotjava els exèrcits que van fer la guerra a les tribus càntabres. Està completament abandonat. No hi ha res, només s'intueixen les bases dels murs. S'hi van fer algunes cates, però res més. Avui no hi passejarem. Ho farem potser en una altra ocasió. El Nil, tot i no tenir molta experiència en off-road, ho fa molt bé i no s'atura. Acabada la pista del Castillejo, ara ens dirigim a sota el mirador de Valdecabado. Aquest mirador està dalt d'un erm on podem visitar Cova l'Agua i la Cueva de los Franceses. Tot això està dins l'anomenat Geoparque Las Loras, on hi ha tot un catàleg d'accidents geològics, falles, plegaments, anticlinals, ciclinals, de tot. Estem just al costat de Cantàbria i aquí el paisatge ja no és ni tan sec ni tan pla. Estem a uns 1.200 metres d'altura i molt al nord d'on hem començat.
Dalt de l'erm, darrere el mirador de Valdecabado, donem per acabada la ruta d'avui, ja que el temps se'ns ha tirat a sobre. Farem la tornada per carretera, tranquil·lament. Això és lo bo d'anar amb moto de trail. Sempre que vulguis pots agafar una carretera i fer via. Apa, doncs, fins la propera. Thank you.